Verdi ha guanyat el pols a Progrés en el concurs de guarnits d'enguany. Com en la darrera edició, s'ha viscut el moment de més nervis quan s'ha conegut el tercer premi que anava a un carrer debutant, Travessia de Sant Antoni. Es repetien llavors els dos finalistes de l'any passat, però aquest cop en l'ordre invertit. L'Amazònia de Verdi del Mig s'ha endut el triomf davant els zombis. Verdi del Mig! Per nosaltres això no li donem importància. El que valorem és el treball amb equip, ja heu vist el que ha pujat allà. És un esforç molt gran que es fa i el resultat és el premi. Per tant, ja estàvem contents sense premi, doncs ara encara més. Els guanyadors han anat celebrant el premi de camí al seu carrer amb càntics i cridòries per fer saber a tothom el seu triomf. No només han guanyat el primer premi del concurs de guarnits, també han rebut el guardó pel millor sostre. En arribar al carrer, tocava fer la foto de grup a la portalada i després el cava ha pres el protagonisme. D'altra banda, el segon lloc no ha tret les ganes de festa als zombis de Progrés, que també ho han celebrat. A més del segon premi, han estat reconeguts amb el guardó al millor detall i millor portalada. Altres carrers reconeguts amb premis especials han estat La Perla per la millor reutilització, Mozart per l'originalitat i Travessia de Sant Antoni, que ha estat guardonat amb la millor il·luminació. Joan Blanques de Baix de Tot, que s'ha quedat a les portes del podi amb un quart lloc, ha rebut el Premi Dolça Festa, que atorga Sant Madí, i Plaça Rovira ha quedat en primer lloc en la categoria de portalades. Va per tu, papa, va per tu, Pere! Pel que fa als balcons, el premi ha estat pel número 12 del carrer de Santa Magdalena, titulat L'Arca de Gournoé.